L'experiència ha sigut molt bona perquè hem jugat contra molta varietat dels equips, dels quals tots més grans, i ha sigut més difícil, per tant ens ha fet aprendre més. I ha sigut molt divertit, i recomanem a tots. I hem quedat tercers De quatre. de 4 amb gent infantil. Molt bé. I contra qui hem guanyat i contra qui hem perdut? Hem guanyat contra dos partits contra els italians, de 20 i de 30, i els altres, un se'ns ha quedat a 3 i l'altre l'hem perdut de 10. Sí, de 10. De De 20! 25, Sergi, de De 25, 25. de 25. I l'experiència amb les famílies ha sigut molt divertida perquè era gent molt maca, que fins i tot ens han regalat regals i que també hem anat a un centre comercial, hem comprat moltes coses i és una experiència molt xula i Recomanem a que tothom. recomanem a tothom. Moltes gràcies. Són el Xavi, el primer que parles és el Xavi i el segon és el